Ben, en el període d'informació pública, el mateix Consell General d'Aran hem presentat una al·legació, per tant, nosaltres mateixos hem al·legat a l'aprovació inicial d'aquesta partida de 2 milions d'euros, incorporant 1.000 milions més, perquè tècnicament, d'atrell a concurs i obra, hem de disposar de finançament global d'aquesta obra. Un cop se'ns ha entregat el projecte de redacció en l'executiu, hem vist que la partida era superior a 2 milions d'euros, per tant s'ha incorporat aquest 1.000 milions més que ens ha de permetre treure a concurs aquesta obra. També la modalitat que la valoració de les ofertes serà sonque a la baixa econòmica. No hi haurà millores perquè entenem que el projecte és suficientment més redactat, ben redactat, que no hi hagi cap imprevist. Un cop tret aquest concurs, entenem que les empreses que se presenten aplicaran una baixa que aquests 1.000 milions que ara hem dotat addicionalment, aquest pressupost, se veurà reduït moltíssim. Per tant, d'allà el concurs s'acabarà resolent per 2 milions o 2.100.000.